4 minuts falten per a les 7 de la vesprada. Seguim en directe informant-vos d'aquest temporal de pluges i volem anar cap a Alacant, a Benillup, concretament, on es troba el nostre company Joan Ju per a donar-nos l'última hora des d'allà. Company, bona vesprada. Bona vesprada, Àlex. Així continua plovent des d'este cap de setmana de manera intermitent però constant, podem dir. I em trobo amb Joan Àngel, veí de Benillup. Joan Àngel, una pluja bona per a Benillup. Una pluja molt bona, molt benvinguda, perquè feia molta falta que ploguera. La font ha tornat a brollar després de 2 anys d'estar seca, però una pluja que també ens fa preocupar-nos per la situació del barranc de Caraita. Què passa? Estem veient-lo així en les imatges també. Veiem este barranc que està ben a prop de la localitat i com vos afecta aquestes pluges i el barranc? Aquestes pluges el que fan és que van galant en la terra i la terra va erosionant-se i el barranc cada volta està més prop del poble. Podeu veure allà al fons aquests pins doblats que són pins que ja han anat caient i cada volta el barranc està més pròxim a la població, en el perill de que en un futur poguera afectar a les cases, a les vivendes, inclús a les persones. Per tant, aquesta pluja que està calant des d'este cap de setmana, clar, afecta a este barranc i a aquesta erosió, com estaves comentant bé. Sí, és pluja molt ben caiguda, que de moment no ha fet cap de mal, vull dir, portem 55 litres acumulats, estaríem parlant d'acumulats superiors als 300 o 400 litres per a que això fora perillós. Per tant, esta pluja molt contents de que estiga plovent. Joan Àngel, tu a més, membre d'Avamet, com està la situació? Podem dir que estem com un poc a la frontera, Benillup, el comtat, en tot este temporal que està afectant especialment al litoral nord de la província d'Alacant. Sí, Benillup està situat un poc enmig de la comarca del comtat. A la part nord, la part de Beniarrés, l'Orxa, Planes, està plovent molt més, en alguns llocs porten més de 300 litres acumulats, i en canvi a la part sud, Benilloba, Cocentaina, està plovent molt menys, en alguns no arriben a 14 o 20 litres. Així a la part central en portem ja 55 i ben caiguts. Doncs moltíssimes gràcies per atendre'ns, Joan Àngel, per explicar-nos com esteu vivint així la situació i com veiem recorrem els nostres pobles per a informar com està afectant a este nord d'Alacant esta situació de pluges. Àlex. Moltes gràcies, company. Joan Ju, un poble sempre pendent del cel i d'aixes pluges que les podrien afectar d'alguna manera.